Amb l'arribada de les festes falleres, els experts dels serveis d'urgències i otorinolaringologia de l'Hospital Universitari de la Ribera alerten dels perills que comporta l'ús incorrecte del material pirotècnic. Ofereixen una sèrie de consells per a previndre cremades o problemes auditius. Tot i que les cremades produïdes per l'ús incorrecte de material pirotècnic solen ser de caràcter lleu, els metges del Servei d'Urgències de l'Hospital Universitari de la Ribera adverteixen que en ocasions poden produir-se fets traumàtics com l'amputació dels dits de les mans. És important no mesclar alcohol i pólvora, no tirar petards si no s'està en perfectes condicions i evitar fumar mentre s'està manipulant coets o focs d'artifici. Tanmateix, no es deu disparar els petards amb la llum del sol directe, tampoc s'ha de fer sobre la mà, sinó que és convenient deixar el petard en el sol de forma vertical i encendre'l en metxa. Els experts de l'Hospital de la Ribera aconsellen no realitzar explosions en llocs tancats, tampoc dins de botelles o de qualsevol altre recipient, ja que el so de l'explosió pot provocar lesions en l'oïda. No encendre els petards junt amb altres artefactes o líquids inflamables, ni tornar a utilitzar un petard que ja ha sigut sobrepost i no ha explotat, són altres de les mesures a adoptar, junt amb la recomanació de transportar el material pirotècnic en una bossa de cotó o de material no inflamable i mai fer-ho en les butxaques o la roba. Si a pesar d'estos consells i mesures de precaució es produeix una cremada, els metges de l'Hospital de la Ribera aconsellen que, si és xicoteta, s'actue de la següent manera. Cuando una persona sufre una quemadura, intentar lavar la zona con agua, con abundante agua, tenerlo inclusive, dejar la zona expuesta o quemada en un grifo entre 5 o 10 minutitos y luego taparla con un paño fresco. No le pongamos ningún tipo de apósito, ningún tipo de ungüento, ni ningún tipo de remedio que nos hayan dicho o que podamos conocer hasta que no sea valorado por un profesional. En cas de ferida per explosió o d'amputació d'algun membre, l'única mesura pràctica i positiva és traslladar el ferit a l'hospital en el menor espai de temps possible. Finalment, és recomanable que una vegada passen les festes falleres, els petards no es guarden a casa.